tu moltes vegades t'has definit a tu mateix com una mena de Diderot de poble. Bé, era una manera de dir-ho. Era una manera de dir-ho perquè la gent de vegades necessita una fórmula explícita, una referència consagrada per a qualificar una persona. A vegades diuen, de vegades m'han dit un Voltaire de poble, de vegades un Diderot de poble. Doncs a mi no em sap greu tot això, evidentment jo em trobo molt lluny de Voltaire, em trobo molt lluny de Diderot, en moltes coses, naturalment. Ara, al sentir-me hereu, diríem, d'aquesta família, d'aquesta tradició intel·lectual europea, en la qual hauríem de posar, naturalment, el senyor Montaigne, el senyor de Montaigne, exactament, en els orígens, potser, o Erasme de Rotterdam, que també és un altre personatge que m'ha apassionat molt, doncs sentir-me hereu d'aquesta tradició, d'aquesta família de pensadors, doncs és una cosa que em satisfà moltíssim. Mira, és una manera de caracteritzar-te relativament fàcil i a mi no em desagrada.